mentals, amb esquemes, el que has fet a la lliure d'aquí, més o menys. I amb els esquemes o fons. Ja està. Ja, un poquito solo. No, millor el dossier. És que no cap tot sal. Pues ho fas bé. Ah, no. Això és el que anava a fer. Un salgo, si vos posem l'agafador, un de dalt. Capaz, sí.